Presidiari i sociòpata. Deixeu que els canadencs s'apropin a Tuntun. Kevin Spencer és una sèrie d'animació gamberra i estripada. Kevin Spencer no és una broma del Canal 33, ni un invent de Toon Toon. És un regal que ens va caure del cel el dia de Reis amb una felicitació que deia «Vaja, fotre't tot l'any!». El responsable d'aquest engendrament cultural és canadenc, té 35 anys, escriu, dibuixa malament i produeix. Ell mateix ens explica com va sorgir el projecte. Els primers episodis de Kevin van ser un encàrrec de la cadena canadenca Comedy Network. Va estar bé perquè acabaven d'obrir el canal i agafar una sèrie d'animació inanimada, mal dibuixada i que parla d'alcohòlics, putes i presidiaris era arriscat. En Kevin ja havia fet els 15 i el pare tenia por que no li sortís marieta. Té aquests diners, li va dir. I aviam si surt de l'habitació fet un home. En Kevin no havia tingut mai gaire sort amb les noies. El pare li va dir que el primer cop era normal que li fes por, però que per això s'havien inventat les begudes alcohòliques. A més, li va dir, pensa que com més has begut, més trigues. Ja que paguem, procura aprofitar-ho. Més tard, l'any 1999, Saturday Night Live va comprar alguns d'aquests episodis i va ser quan la sèrie es va fer popular als Estats Units. Hey, wait up, mister! My name's Anastasia. Bill. Look, I know we just met and all, but I was wondering if you got someplace warm we could maybe go. I'm homeless, for God's sake. Greg Lawrence és un humorista nat, una aposta en un bar del Canadà que consistia a veure gratis si explicava alguna cosa graciosa, va ser el principi de la seva carrera. Ara mateix és el responsable de la sèrie. N'escriu els guions, hi posa veu i la produeix. Una dada. Un episodi de 20 minuts de Kevin Spencer val 7 vegades menys que un episodi de South Park. La gambarrada conceptual dels primers capítols de Kevin Spencer està a l'alçada de la dels personatges com Tom Green i Johnny Knoxville. Són els responsables de nous programes de televisió que precedeixen Tuntun i marquen pautes de comportament antisocials. Tom Green té un show propi i Knoxville és el de la colla de retardats que fa el programa Llaques. Eructar en públic, enganyar les iaies, fer-se lavatives vestit de Pare Noel, posar caca a restaurants vegetarians. Kevin és així. Està dibuixada amb el cul, és grollera i el guió és tota una putada. Són postadolescents entre 25 i 40 anys. El nostre lema és creativitat confosa i avorriment surrealista. Aprendre pel cul, amics. Té algun sentit, llavors, entendre la sèrie? Doncs és el mateix que treballar en un centre d'ajuda al toxicòman. Primer, s'ha d'intentar comprendre el pacient. I a continuació, els principals personatges de la sèrie. Kevin Spencer. Addicte al tabac, a l'alcohol i al xarop per la tos. És violent i irracional com la resta dels teenagers. La seva psiquiatra opina que, en el fons, intenta encaixar en la societat. Anastasia Spencer. La mare, Chandal Brut, Pit Sky Goods, grossa. En la sèrie, sempre és per terra, bevent whisky barat del supermercat. Quan el seu marit és a la presó, es transforma en la nimfòmana del barri. I'll show you my tits if you let me go. Oh... Percy Spencer. El pare, panja de cervesser i paties de Curro Jiménez, entra i surt de la presó contínuament. Es va casar amb l'Anastasia perquè se li va trencar el condó. Hey, don't I get a lawyer? No, they changed that law last week. Fucking Harris. Fine, but just so you know, my old lady is a fucking liar, so don't believe nothing she tells you. Alan, loca màgica. No suporta que li diguin ànec, perquè és una oca. És la mala consciència de Kevin. Viu dins del seu cap i l'incita a prendre drogues i beure alcohol. What the fuck are you thinking, boy? Ain't I told you to never cooperate with the cops? Bust it open! A Toon Toon ens queda Kevin Spencer per estona. Passa-t'ho bé, que des d'aquí apostem pel que serà el nou èxit comercial per escombriaires teledictes de la temporada.
You better not cross his path. Kevin Spencer. Chain smoking alcoholic, sociopath. Sociopath. Havien arribat els firaires i el pare d'en Kevin podia descansar uns quants dies de l'atur. En Kevin tenia moltes, moltes ganes d'anar a la fira, però els pares l'havien castigat 2 mesos sense sortir per haver pispat un cartó de tabac i no haver-se el perdit amb ells. Bé, si de totes maneres em faran fora de casa qualsevol dia, va pensar en Kevin. Passo de viure 2 mesos amb toc de queda. En Kevin no havia vist mai una sínia tan i tan alta. Li venien unes ganes de pujar-hi, però la sínia la feia anar el seu pare i en Kevin no volia que les bronquessin. Per això se'n va anar a veure si li tocava una vaca de drap. En Kevin gairebé no tenia diners i els tiquets eren molt cars. Però uns nens que es va trobar li van resoldre el problema en un tres i no res. A la primera barraca es feia punteria amb una moneda. En Kevin s'hi va deixar $3 i res de res. Amb la ràbia que fan aquestes coses, el firaire li va preguntar si ho volia tornar a provar i no va quedar gens content de la resposta d'en Kevin. En una altra atracció es llançaven pilotes. L'amo de la barraca va dir a en Kevin que si tombava totes les ampolles li donaria a la vaca de drap. Ostres, sí, sisplau, sisplau! 3 pilotes, $1. Aquells nens havien ser fills de papà, va pensar en Kevin mentre afluixava els 87 bitllets que li quedaven. Els primers 200 llançaments van anar superlluny. I és que qualsevol s'hauria posat nerviós amb aquella colla de badocs mirant. En Kevin, prou que s'hi fixava, però els crits i les rialles que se sentien cada cop que fallava el distreia. Qui més es burlava d'ell era el firaire, que al damunt encara animava els altres. En Kevin va decidir fer un últim esforç. Només li quedaven 3 pilotes. Llavors l'amo de la barraca va dir, perquè el sentís tothom, que en tots els anys que feia que s'hi dedicava no havia vist mai ningú de tan negat. Calla! Va pensar en Kevin. Aquest fatibomba el tinc més a prop que les ampolles i és més fàcil d'encertar. Dit i fet, en menys del que trigaven a fotre's un litre de whisky a casa seva, el va deixar estabornit. Aprofitant el desconcert general, en Kevin va agafar una vaca i encara va tenir temps de pispar-li la bossa al firaire. Una vaca de drap i $200 de propina. Un negoci rodó. Anys després, el psiquiatre de la presó de màxima seguretat on en Kevin complia cadena perpètua va trobar tràgic i significatiu que el seu pacient considerés aquell dia el millor de la seva vida.